Python, de fet, és molt curiós perquè, clar, com que fem nosaltres, tothom en redacció en Jackie Python, tot i que sigui una cosa que és un fanzine d'il·lustració, no? I sí, òbviament, sí, que estem amb això, juntament amb la Montserrat García, i que ella és il·lustradora i tatuadora i és la directora d'art. I bueno, és un projecte que ara porta 2 anys ja, i la veritat és que van començar com un fanzine, amb una cosa sense massa pretensió, i la veritat és que portem fent un munt de coses que la veritat és que ha sigut una sorpresa molt positiva. Com va sorgir tota aquesta idea i per què? Vull dir, del fanzine. Bueno, això que t'ho expliqui ell, perquè és més... Sí. Perquè Montse se compra un MacBook. Això... Sí, Mon i jo feien fanzines ja feia com quasi 10 anys o així. Llavors ella va estar tombant pel món també i va tornar a viure aquí a Salou i vam quedar un dia i vam parlar, ostres, per què no fem un fanzine i tal? I llavors vam estructurar una miqueta, no? Que sigués només d'il·lustració, que tingués una periodicitat i que no tingués publicitat, no? I a partir d'aquí... Aquell mateix dia ja vam parlar amb el Marc perquè s'integrés a l'equip i el primer número Montse va fer una crida als artistes que ja coneixia i a partir del segon ja fem una convocatòria oberta i ja funciona perfectament així. Llavors, una cosa que, com que és trimestral i ja la gent ens envia material, doncs hi ha molt de feina, no? Hi ha molt de curro per tancar-ho tot, però també va bastant rodat. I crec que és bastant agraït.